Els veïns de Sant Martí van plantar cara a l'Ajuntament per evitar la construcció d'un bloc de pisos a una plaça del barri. Aquesta història va passar aquí. Estem a la plaça Els Porxos del barri Sant Martí de Provençal, on als anys 80 va haver una llarga lluita veïnal. A començaments dels anys 80 això ja era una plaça urbanitzada i llavors aquí just al mig de la plaça hi havia un solar edificable que ningú sabia l'existència perquè no estava vallat, i sobre aquest solar es demana, per part de la Policia Nacional, que era la propietària d'aquest solar, es demana edificar just al mig de la plaça, que trencaria totalment la plaça. Que nosotros veíamos una plaza de toros, que es lo que nosotros decíamos, una plaza de toros cuadrada, en la cual si la ETA entra, como tenía la salida de la Gran Vía, o sea, tiran una bomba aquí y es que desaparece, es que morimos todos aquí. Malgrat la reivindicació dels veïns, l'Ajuntament va concedir la llicència d'obra i el dia 22 de març de l'any 1982, que és l'inici de les obres, es presenten diversos cotxes de la policia, la regidora del districte de Sant Martí, Núria Gispert, i una brigada d'empleats de Parcs i Jardins per tallar els arbres que d'alguna manera dificultaven l'excavació d'aquest edifici per començar a fer els fonaments. Convocar la asamblea, ahí en medio de la plaza, se convocaron varias asambleas y entonces hubo por parte de los vecinos, pues hubo una respuesta masiva, y entonces aquel día fue cuando se lió la más gorda. Cuando nosotros nos resistíamos y nos cogíamos a los árboles para que no los cortaran, entonces la policía actuaba pegando. O sea, a mí el tabique nasal me lo rompieron, me lo desviaron, no sé si llegaron a... pero desviado completamente, no podía ni lavarme, ni tocarme, ni nada. Malgrat tot, les obres van començar, però això és que es van construir els fonaments que ara queden tapats. Paral·lelament, els veïns i veïnes van continuar la lluita. Van recollir signatures, van recollir calés per pagar els advocats perquè havien interposat un recurso ante el Tribunal Suprem, i van llançar la valla que rodejava el solar on s'estava ja començant a edificar l'edifici, fins que l'Ajuntament al cap de 5 mesos va paralitzar les obres. Al final, l'any 1989, el Tribunal Suprem va donar les raons als veïns i veïnes per un defecte de forma en l'adjudicació de la llicència. Una vegada el Tribunal Suprem va dictar sentència a favor de veïns i veïnes, l'Ajuntament va paralitzar les obres i va adquirir el compromís de reformar la plaça dels Porxos com avui la coneixem. I no va ser fins al 2007, 25 anys després de les lluites veïnals, que es va aconseguir inaugurar la plaça, que és una de les més àmplies del barri de Sant Martí de Provençals.